Doncs bé, volia explicar-vos que el grup de les teixidores de Reus som un grup obert informal de dones d'esquerres que ens trobem per organitzar de manera col·loquial debats sobre temes i de la política, sobretot, com a mitjà per a canviar el món on vivim. El 27 de juliol passat vam tenir l'oportunitat d'assistir a la presentació del manifest d'On són les dones a Barcelona, a la seu del Col·legi de Periodistes, i vam quedar absolutament enamorades de l'objectivitat i la precisió amb la que aquestes dones, aquest grup de 50 dones, fan una pàgina, una plataforma de difusió, on es demostra com els mitjans catalans silencien sistemàticament l'opinió de les dones. I aquí avui ens acompanyen concretament la Meius Ferrés i la Tània Verge Mestre, breument us les presento. La Meius Ferrés és gestora de comunicació digital a la Universitat de Girona i prèviament a aquest manifest la vam poder seguir fent la difusió sobre sororitat de 5 dones, no? Que reconfies, no? A través de les xarxes de Twitter que una dona o algú recomanés a 5 dones expertes, i això va ser una cadena que va fer un... No? Es va difondre d'una manera rapidíssima i va ser molt efectiva. I la podeu seguir amb el seu blog nodesmeius.wordpress.com. Molt bé. Home, clar, estic fent sororitat jo també ara. I llavors tenim la Tània Verge, que és professora agregada del Departament de Ciències Polítiques i Socials. La seva recerca està especialitzada en política i gènere, sobretot. I des del 2014 és la delegada del rector de les polítiques d'igualtat de gènere a la Universitat Pompeu Fabra. I sense més, deixo que les expertes parlin. Amb micro? Hola. Hola, bona tarda. Ara sóc al lloc que més m'agrada de Catalunya, ho he de dir. S'enfadaran els del meu poble, però de veritat. Vinc a Reus i és com una mena de meravella. La Tània no té mèrit perquè és d'aquí, però jo vinc d'Olot, és una mica lluny i hauré de tornar després, etc. Bé, doncs moltíssimes gràcies per convidar-nos. Ens va fer una il·lusió. De fet, esteu encetant aquesta obertura, no? Cap al territori. Estem segures que farem més presentacions, no nosaltres, sinó altres dones arreu de Catalunya, perquè això ja és imparable, això se'ns en va de les mans, Tània. Constantment tenim, cada dia tenim ofertes, peticions, que no sé pas si podrem atendre. I us explico molt breument com vam néixer. Vam néixer a partir d'un tuit, com neixen les coses que valen la pena en aquest país. A partir d'un programa que es deia Puntcat, que no hi tenim res a veure, ja no es fa, eh? TV3 ja no el fa. Vam dir, nosaltres no hi érem, no? En un debat hi apareixien només homes. I algú va dir, on són les dones? On són les dones? Amb el hashtag, amb aquest coixinet, ja no hi és, eh? D'on són les dones? I una persona que és emprenedora, que és una americana que ha arribat a Catalunya, jo crec que per empènyer-nos, precisament, a deixar de parlar i actuar, que és l'Alice Castro, a unes quantes que coneixia ens va dir fem alguna cosa, aquesta és la frase, fem alguna cosa, i vam començar a parlar a través de Twitter, però per privat, i després per altres xarxes d'aquestes de missatgeria instantània, diguéssim. Ens vam anar organitzant, vam anar afegint dones, quan ja érem una bona colla vam dir doncs hauríem de comptar perquè així podrem saber exactament de què parlem. Quantes dones opinen als nostres mitjans de comunicació i quants homes i quin percentatge. I ens hi vam posar. I quan ja teníem decidit això, i tothom, de veritat que a mi m'admiren, no sé si a tu, Tània, suposo que també, les ganes de treballar i la manera com s'ofereix tothom. És una cosa espectacular. Alguns n'haurien d'aprendre. I també van dir, doncs fem un manifest, perquè així tenim més pes. I vam redactar un manifest, que costa molt redactar manifestos, els que fa temps que ens movem, entre molta gent. I ho vam fer sense cap problema i el vam presentar exactament aquest dia. Després aprofitarem per ensenyar-vos on és, perquè també us hi sumeu, perquè es tracta d'anar-hi sumant. No sé exactament ara quanta gent hi ha, però... Al voltant de 3.000.
3.000 persones ja hi són i hauríem de ser moltes més. Si vam passar de 5 dones a 50 dones, doncs de 3.000 a 30.000 fàcilment, no? Bé, doncs així vam néixer, amb un tuit, i ens vam començar a moure perquè estàvem indignades, i eren moltes que estàvem indignades de veure que encara no sabíem la proporció, ara us la dirà la Tània i quedareu bastant parats i parades, perquè realment és espectacular, és a dir, no pot ser que la meitat de la població tingui tan poc pes en els mitjans. Qui som? Qui som? Doncs som una colla de dones que no ens coneixíem de res, que jo penso que representem bastant el país, perquè tant amb oficis, he mirat, tenim una llista, perquè també vam fer, no, quedaríeu parades de la quantitat d'organització, hem fet comissions, hem fet llistes, i tenim un Excel on hi ha tots els contactes i totes què som, què fem i què estem disposades a fer, és a dir, fins i tot l'horari, fins i tot tenim l'horari de cadascuna. És una cosa increïble. Hi ha lingüistes, hi ha escriptores, hi ha guionistes, professores d'universitat com Arella, sociòlogues, i de tot això més d'una, diguéssim. I llavors destaco una metgessa, que em sembla que només és una, la Cira, una cantant, que segurament us sona, que es diu Marina Rossell, és aquí dins, sí, sí. Per cert, la tenim al Canadà i ens està enviant fotografies on hi ha rètols que són com tota aquesta paret que diu Marina Rossell canta, està aquí. I ens fa moltíssima il·lusió que el Canadà doncs tingui aquest ressò a Toronto, precisament. Tenim una diputada, tenim una enginyera, tenim una dissenyadora i encara podríem anar seguint. Totes som dones treballadores que més o menys intentem guanyar-nos la vida com podem, que tenim molt poc temps, però aquest poc temps que tenim lliure el dediquem doncs, a actuacions com ara aquesta o d'altres, perquè som gent compromesa, que tenim opcions polítiques molt diverses, i penso que això s'ha de destacar, perquè hem decidit que treballarem per aquest objectiu concret i no per cap altre. I és que així no ens discutim mai, perquè aquest objectiu el compartim. En canvi, hi ha molts altres àmbits en què no ens discutiríem i ja no parlaríem més. Les edats, hi ha noies de 30 anys i gent de més de 60, imagineu-vos, no? Vivim arreu del país, ja us dic, allà Reus i Olot, de punta a punta. Per tant, som gent molt diversa, però tenim molt clar on volem arribar. Què ens empeny? Quins són els nostres objectius? Molt senzill, ho hem dit abans. La necessitat de fer aflorar el talent femení, l'expertesa de les dones, que n'hi ha molta, que és present arreu i que està amagada, no sabem per què, o potser sí, potser ho endevinem. Volem que això de que la meitat de la població ocupi el 80% dels espais s'acabi, perquè això no és normal i no porta enlloc, i hem decidit actuar i conscienciar la gent, perquè comencin a comptar les dones, no només en els espais d'opinió, que això ho fem nosaltres, sinó, però també, però sinó allà on cadascú de vosaltres tingui incidència. Per exemple, jo em trobo doncs, que he organitzat congressos i fins ara, de veritat, que no ho havia fet mai, de tenir en compte quantes dones i quants homes hi havia. Vam muntar un TED Girona, per exemple, un TED ODG, que després va venir el TED Reus, van venir la gent d'aquí a veure com es feia, i hi havia, el primer TED hi havia 9 homes i una dona. I ho vam trobar normal, i ara no ho faré, és que no ho faríem, és que de veritat no ho farem mai més això. Perquè ens han ensenyat aquestes ja amigues, no?, que això és perquè no érem conscients, i ara ja en som, i per tant ara seríem culpables, llavors érem inconscients, si em perdones, diguéssim, en això. Això em deien ahir que vaig anar a una ràdio a parlar d'aquest tema perquè és que ara és un continu. Això és una revolució? Dic, sí, exactament és una revolució, com la que estem fent en aquest país. Només faltaria, és la revolució de les dones. Creiem que depèn de tots nosaltres canviar-ho. No depèn de Déu, com ens diu el director d'un espai molt conegut de RAC1. Diu, si Déu vol, l'any que ve hi haurà més dones. Li vam dir, què vol dir si Déu vol? Si tu vols, no? Es veu que Déu no ha volgut perquè està més o menys, no? Ara ho veureu, està allà mateix. Continuo molt ràpidament. Com ens organitzem? Com que nosaltres, això sí que ho tenim, que ens apassiona la comunicació i ens desenvolupem bé a través de les xarxes i ens hi sentim còmodes, ahir també parlava amb un locutor i li deia, les dones ens agrada molt compartir, no competir.
I a la xarxa compartim i som feliços i doncs treballem a partir d'aquí. Vam néixer a Twitter i tot ho fem, allà. Aprofitem totes les eines col·laboratives que us pugueu imaginar. Ara estic intentant que a més n'hi posin una altra, no? Eines doncs, des de Drive, Telegram, els Hangouts, l'altre dia teníem una reunió, jo no podia venir a Barcelona, doncs vinga, mira, fem una conferència, etc, etc. Fem molt poques trobades presencials perquè no ens en sortim de trobar just un espai, no? que totes els vagi bé. Però què busquem? Busquem compartir coneixement. Jo us volia destacar, abans de passar el com ho fem i com ho fem el recompte, us volia destacar un aspecte que potser amb la Tània no n'hem parlat concretament, però que a mi em va empènyer a continuar amb aquestes dones, que és el fet de valorar l'expertesa unes de les altres. És a dir, cadascuna, la dissenyadora què ha fet? Doncs el logo ha dissenyat i els documents. I les lingüistes què fan? Doncs corregeixen. I les periodistes fan les notes de premsa. I ella ens fa d'experta perquè és la nostra, una de les nostres expertes, n'hi ha més, però la Tània de seguida vam tenir clar que era la persona que teníem molta sort perquè la teníem a dins del grup, no? Potser t'hauríem anat a buscar després. És a dir, això, si es fes a tot arreu, és que, escolteu, no? Imparables. Moltes vegades el talent el que fa és s'amaga, doncs no, aquí aflora. Això és el que em va impressionar. I després, una altra qüestió. Cap dona posa, retreu a cap altra allò que no sap. A mi m'ha passat, i amb altres, i a altres companyes també, que no havíem entrat mai en aquest món del feminisme. I llavors hi ha tota una sèrie de... Hi ha un glossari gairebé, un lèxic, uns conceptes, que quan elles parlen, és clar, elles s'entenen i nosaltres diem, ostres, que sororitat, no? N'hi ha molts de conceptes, no sé si sortiran avui. I els vam dir, escolta, no entenem què passa. I una va dir, ah, però vosaltres sabeu xarxes, doncs perquè no fem un intercanvi. I hem començat, vam fer una sessió a la Pompeu precisament de xarxes i esperem ara aviat que ens faran l'altra sessió, que és la de diguéssim, el tema més acadèmic, no? Perquè volem aprendre. Voler compartir coneixement té una força que és imparable. Jo crec que s'ha demostrat perquè, d'acord, això no ho vam fer pensant que tindria tant de ressò, però potser la causa que tingui tant de ressò és una, deu ser aquesta, no? que es nota, no? Que se'ns nota doncs, que no n'hi ha cap que sigui la líder, ni res d'això, ningú mana, però la cosa flueix, no? I també val a dir que pensem, segur que hi està d'acord la Tània, que hem nascut en un moment oportú. És a dir, ara es parla d'aquest tema. Es parla d'aquest tema doncs, des de les agressions, no?, que estan denunciant darrerament polítiques nostres, fins als Jocs de Rio, fins a articles que surten que són infumables. És a dir, ja comença a haver-hi el que se'n diria un caldo de cultiu, no?, perquè tot això aflori, perquè les dones s'expressin i es queixin si cal. Què fem? Doncs com ho fem? Els criteris són molt... En tenim molts, podria allargar-me tota la nit, però només direm quatre coses molt concretes per no fer-nos pesades. El que fem és diàriament, cada persona s'encarrega d'un o dos mitjans, a partir del diari en format paper o PDF, és a dir, el diari com seria en paper o si no en la versió electrònica, comptem articles d'opinió sense els suplements, els suplements els deixem a banda, i comptem tots els signants. Si un article el signen dues persones, doncs van en el recompte. El resultat del recompte diàriament s'expressa en el blog, en aquest blog nostre que ara també podreu veure. I es diu tantes dones de total de firmants. I llavors es veu amb unes icones que ens ha fet la nostra dissenyadora, l'Helena Fons, que l'esmentem, amb quadres verds les dones i amb quadres vermells els homes. Si aneu al blog veureu que hi ha una vermellor perquè és clar, les dones no guanyem mai, no? Potser algun dia puntual, però no guanyem mai. Hem fet l'estudi complet del mes de juliol, no sabíem què fer l'agost perquè tothom era, imagineu-vos l'agost, trobar la gent i tot, però es va decidir fer, que això també a mi em va impressionar perquè no hi comptava. Una viatjant per aquí i l'altra per allà i es va fer l'agost per veure la diferència. I ara estem fent el setembre. El recompte, com us deia, es fa diàriament i s'incorpora a una base de dades. Tenim una base de dades que fa una persona amb tots els percentatges i agrupa les dades per setmanes naturals. Què considerem que són articles d'opinió? Això vam haver-ho de discutir. És que ens hem anat trobant
havent de prendre decisions. Doncs tots aquells que formen part de la secció, per exemple, debat o opinió, que ja surten a dalt, doncs que dalt hi ha aquest quadradet que ja es veu que és opinió. Editorials només quan són signades. Quan són signades vol dir que és un article, per exemple, la que signa a vegades doncs és la directora de l'Ara, no? Per exemple. Les crítiques vam incorporar també, perquè va ser un suggeriment, si no me'n recordo malament, les crítiques no les incorporàvem, de televisió, literàries, el que sigui. Els acudits també és opinió. Els articles d'anàlisi, tot això també ho contem. En canvi, no contem les cartes del director o cròniques de corresponsals en casos puntuals. I finalment també destaquem dues contres, la contra de la Vanguardia i la del Periòdico, que aquestes també hi són. En el cas dels diaris digitals, fem recompte diari dels articles d'opinió nous que han aparegut a les 24 hores darreres, perquè sabeu que van publicant sense parar, bueno, sense parar no, però que no són, la periodicitat no és la mateixa. Estem parlant de, per exemple, VilaWeb, d'aquests mitjans que són només digitals. En els espais de tertúlia, de televisió o de ràdio, comptem els tertulians i les tertulianes, i el que no comptem és el presentador o la presentadora, perquè és un altre, esclar, intervé però com a persona que modera, no com a persona que opina al mateix nivell que els altres. Per tant, això va ser una decisió molt clara. De la mateixa manera que no comptarem mai el director del diari, perquè cada dia l'hauríem de comptar, no? O la directora, que només n'hi ha una, doncs en el cas és el mateix. Per tant, només els tertulians, les persones que opinen. I passo ja a detallar quins mitjans recomptem actualment. No sé si tens... Sí, exacte. No fem els comarcals, és a dir, fem sempre abast nacional. De diaris en fem quatre. El diari Ara, el Periòdico, el Punt Avui i la Vanguardia. De digitals, que siguin només digitals, fem el Nacional, el Nació Digital i VilaWeb. De ràdios, la ràdio pública, Catalunya Ràdio, que ara té en la temporada ja d'hivern, diguéssim, ha incorporat més tertúlies, per tant, comptem opinadors i opinadores de la tertúlia del matí, de la tertúlia del migdia, aquesta que fa l'Empar Moliner amb l'Òscar, i el vespre, és a dir, que són tres espais diaris. I en el cas de RAC1, que fa una única tertúlia al matí, també comptem el cap de setmana, el de Via Lliure. Això pel que fa a ràdio. I pel que fa a televisió, comptem la tertúlia de 8 al dia, si m'equivoco m'ho dius, amb en Cuní. De TV3 comptem la tertúlia dels matins d'una banda i després a la nit, el 324, fan també la tertúlia i per tant també la comptem. I finalment l'Illa de Robinson, que és la televisió del Punt, al vespre. I bé, doncs aquests serien els mitjans, em sembla que no me n'he deixat cap així. Però bé, no cal descartar que no hi hagi altres obertures, no? això ja se'n parlarà. Aquests són els que ara, amb les mans que tenim, no? Entre totes, podem abastar. Que és feina, és molta feina. Tània, et passo la paraula, doncs. Gràcies, Meius. Com explicava la Meius, el que ens va unir el mes de maig va ser la indignació d'aquesta tertúlia del programa Puntcat, de no veure cap dona. Però una sensació d'indignació normalment no és fruit del moment, és un pòsit acumulat, no?, de dies i dies de veure que no hi ha dones o de veure que hi ha una única dona en un espai de tertúlia que va fer implosionar, diguéssim, aquest sentiment i esperonar l'organització. Posem llum, diguéssim, a la magnitud de la tragèdia per entendre per què aquesta acumulació d'indignació. Quan vam fer la presentació el juliol, com deia la Meius, teníem dades de 3 setmanes. Ara tenim dades de 2 mesos sencers. I fixeu-vos que els percentatges són bastant esfereïdors. Ho arribeu a llegir del final? Sí? Els que ho fan pitjor, diguéssim, tot i que els altres no es partirà coets, són els mitjans en paper, és la premsa en paper. Ups. Vaig dient, ja apareixerà a la pantalla. Diaris en paper repeteix exactament el mateix percentatge, el juliol i a l'agost, amb un 17%. Diaris digitals,
el juliol va ser un 22%, a l'agost un 17%, per tant, si fem la mitjana estan doncs aproximadament al 19%, podríem dir. Si analitzem el conjunt de diaris agregant els digitals i en paper, ens surt una mitjana del 18%, al mes de juliol un 17% a l'agost. Espera, és que millor veure-ho, eh? Sí. Puc anar, segueixo comentant aquesta diapositiva, eh? Perquè com no canvien gaire les dades... Si ves fer... No, sí. Aquesta part... En televisió puja una mica, però no gaire, estem parlant d'un 23%. En aquest cas només és el recompte del juliol perquè els programes de tertúlia a l'estiu s'aturen, a l'agost s'atura la programació habitual i no reprèn fins al mes de setembre. I la ràdio tenim un 22% al mes de juliol i un 34% al mes d'agost. Per tant, fixeu-vos, allà on es fa millor i de manera agregada els diferents mitjans és un 34%. I allà on es fa pitjor és un 17%, també de manera agregada. Per tant, quan tenim una mitjana vol dir que hi ha diaris que ho fan una mica millor i diaris que ho fan una mica pitjor. I els que ho fan pitjor són bastant dramàtics. Ara sí que espero a tenir això posat, perquè si no serà una mica pesat definir diari a diari, però fixeu-vos, ens podríeu plantejar la següent pregunta. On són les dones? Ha tingut molt ressò. De fet, hem arrencat fins i tot compromisos escrits, no? I tant. Editorials de premsa donant un mea culpa, dient ara, per exemple. El diari Ara, això ho canviarem, interaccions... La Mònica Terribas n'ha parlat, en Sol Gordillo n'ha parlat... Per tant, tenim un cert... Fins a cert punt tenim una constricció per part de la direcció dels mitjans, entonant aquest mea culpa, però això va ser el juliol, no? I donde dije digo... Sí, ens vam esperançar i no... A l'agost, algun mitjà fins i tot suggeria, no? És que la gent fa vacances, dèiem, quina casualitat, que totes les dones se'n van de vacances, però els homes es queden a pencar moltíssim, perquè mantenim els mateixos percentatges. I el que ens van informant les recomptadores a través d'aquests espais de xarxes que compartim és que no s'ha millorat tampoc de cara al setembre. Amb alguna notable excepció, com veureu aquí les mitjanes sempre amaguen, no? els matisos de la informació, si ens fixem en l'últim dels blocs, on tenim els diaris digitals, tenim Nació Digital, que és probablement el mitjà que més seriosament es va prendre, no? La iniciativa i ha reaccionat, ha fet un esforç per millorar el percentatge de dones. De fet, ja no era dels que estava en pitjor situació, tenia un 28%, i detectem que a l'agost hi va haver aquest increment fins al 41%, i a la primera quinzena de setembre està sobre el 35%. Nosaltres considerem que això encara és molt lluny del que podem considerar un percentatge paritari. En qualsevol cas, veient, insisteixo, la magnitud de la tragèdia dels altres mitjans, doncs potser la medalla li col·loquem... A la Carme, Peiró, que és la directora. La directora. VilaWeb, a l'agost va empitjorar i al setembre ha millorat una mica aquest 5% vergonyant, però s'ha quedat amb un 17%. Amb el Nacional no hi ha manera. Un 11% mantingut a juliol i agost, a la primera quinzena de setembre un 10%. Respecte als diaris en paper, la premsa tradicional, diguéssim, veiem que aquí la variació és relativament baixa. El Punt, potser, el Punt i el Periòdico ho fan una mica pitjor que l'Ara i la Vanguardia, però més o menys, no és per donar medalles aquí a ningú. En el cas de la ràdio tenim percentatges una mica més elevats, però tampoc veiem una dinàmica sostinguda després al setembre. Hem vist un increment, potser ràdio també és on s'ha intentat també fer més l'esforç. Hem tingut contactes també a On són les dones per proposar noms de dones, o convidant-nos personalment o preguntant-nos si coneixien expertes d'altres àmbits. I a la televisió centreu-vos bàsicament en les dades del mes de juliol, perquè a l'agost, com deia, la majoria de programes d'opinió s'aturen i per tant
on tenim dades són dades de 3 o 4 programes tan sols, i al setembre també fa molt poc que s'ha emès, i per tant les dades no acaben de ser representatives. El 8 al dia, novament, i a l'illa de Robinson, és on menys dones hi ha. Són dels programes, de fet, on sembla allò que amb una dona en tenen prou, no? Han complert amb la quota, ja tenim... Ens han demanat que hi participem, a l'illa de Robinson, tot sigui dit, Sí, parlant, És allò de l'ESO, de potser progressa adequadament, però no? encara s'ha de traduir amb esdeveniments concrets. En aquestes interaccions, és a dir, el fet de ser actives a la xarxa també et permet no només interactuar amb nosaltres i amb cercles que podríem dir propers, d'organitzacions de dones, no? Les dones de l'Associació del Col·legi de Periodistes de Catalunya, clàssiques i modernes, no? Grups de dones que han estat actives en l'àmbit cultural, artístic o també de mitjans. És a dir, nosaltres recollíem una tradició i a més ens agermanàvem d'alguna manera amb campanyes similars que hi ha a Amèrica Llatina, amb Hay Mujeres, o als Estats Units o al món anglosaxó de manera més àmplia, amb una campanya, ho dic en anglès perquè és el nom que utilitzen, Women Also Know Stuff, és a dir, les dones també sabem coses. Són campanyes similars, no? De denúncia de l'absència d'aquests espais. Per tant, recollíem aquesta tradició, la inseríem en el context català, però a banda d'interactuar, diguéssim, amb grups afins, amb qui compartim aquesta sororitat, també vam rebre crítiques, com deia la Meius, i a vegades no eren tan crítiques com tot un argumentari d'excuses de les pròpies direccions dels mitjans o de tertulians que participen habitualment en aquests mitjans o d'opinadors en premsa escrita, etc., que ens explicaven, que aquest també és un fenomen molt interessant, no? Que en anglès s'ha inventat fins i tot un terme, que és el mansplaining, no? Quan un home ens explica a les dones com són les coses per si no havíem copsat exactament com érem, no? El mansplaining. Ens explicaven per què no hi havia dones. I a partir d'aquí, també a la presentació del juliol a Barcelona, vam fer una adaptació d'un cartronet de bingo, que si el voleu circular, havia circulat a les xarxes, en el fons, amb una cosa que deia la Meius també al principi, no estava destinat a comptar presència de dones als mitjans, sinó perquè en conferències acadèmiques trobem poques dones. I s'havien anat recollint quines eren les excuses, no, dels comitès organitzadors per explicar per què n'hi havia tan poques o per què no n'hi havia cap. Les hem ajustat a l'àmbit dels mitjans. Moltes d'elles les han rebut, no? Directament amb tuits, amb mails, amb comentaris, amb interaccions personals, i les classifiquem en tres blocs. La línia que teniu ara amb color verd més fosc aquí a la pantalla són tot un reguitzell d'excuses que tenen a veure amb la meritocràcia. No, és que nosaltres seleccionem els millors opinadors, no importa que siguin homes o dones. Casualitats de la vida, després passa que són homes, però seleccionem els millors. O hi ha homes opinadors, hi ha més homes opinadors qualificats que no pas dones. No es pot deixar fora un home només per incloure més dones. No es pot forçar la composició de les tertúlies amb calçador, va com va. O demanar que s'incorporin més dones opinadores és sexista. Clar, com a principi la meritocràcia no té cap problema. Faltaria més. La seva aplicació pràctica és el que és problemàtic, perquè dels homes la meritocràcia, no, els mèrits, se suposen. De les dones sempre està en qüestió, o s'ha de demostrar, no? S'haurà de veure si aquesta és bona o no és bona, no? Aquesta que m'ha recomanat. Per tant, vigilem que darrere d'aquesta argumentació de meritocràcia no hi hagi alguna misogínia camuflada d'excel·lència, oi? Perquè per uns s'apliquen uns criteris i per la resta, per les altres, uns criteris diferents. Perquè, de fet, quan els processos són veritablement democràtics, com unes oposicions, les noies, les dones, obtenen notes més elevades. Tenim més dones graduades a la universitat i amb nota mitjana més elevada. És a dir, si parlem de qualificacions, aquests arguments no quallen. Sabem que per anar a una tertúlia examen no se n'ha passat cap. O sigui que aquests arguments, diguem que no els hi donem gaire consideració, i en canvi contraargumentem que el que posa en risc la meritocràcia és la sobrerepresentació d'un grup. És a dir, és molt difícil que del 50% de la població en pugui sortir el 80% dels millors opinadors.
com solucionem aquesta qüestió? Doncs hi ha una eina que està inventada, que fa molt de temps que s'aplica arreu del món, que està avalada per Nacions Unides, el Consell d'Europa, la Unió Europea, la tenim imbricada a la nostra legislació, són les quotes. I les quotes bàsicament el que fan és reduir la quota dels homes, que ara la tenim ubicada al 80%, a un 50%. Ni més ni menys. El que s'ha demostrat, de fet, allà on s'apliquen les quotes, no necessàriament àmbit de mitjans, però és extrapolable, en empreses, en consells d'administració, és que les quotes el que fan és permetre que, en el fons, se seleccionin els millors candidates, perquè s'acaben els processos endogàmics. Aleshores sí que hi ha uns criteris definits per qui és exactament la millor persona per ocupar aquest càrrec. Ens han dit també, sí, home, si ara demaneu quotes per dones, què n'haurem de demanar? Haurem de demanar quotes per homosexuals, quotes per edat, quotes per color de cabell, no? O quotes per qüestions d'origen ètnic o de procedències. No està justificat enlloc, no hi ha base teòrica per reduir, diguéssim, les quotes fins a l'infinit. No se sustenta, les quotes són necessàries especialment en els casos on el grup que pateix una infrarrepresentació a les institucions és el que ha patit històricament una discriminació i que, per tant, l'absència de les institucions està reforçant unes pautes de carència socioeconòmica que observem en el seu dia a dia. Evidentment és el cas de les dones, no és el cas de les persones rosses, i en qualsevol cas aquestes quotes el que fan és equilibrar o evitar que sempre hi hagi homes heterosexuals de color blanc. És a dir, que tenen també unes quantes quotes acumulades, però tampoc redistribueixen ni edats. I grans. Clar, clar, el color del cabell també era... Sí, el color del cabell bàsicament... Sí, feia per l'edat. Per tant, què proposem en aquest cas? Aplicar criteris de paritat. I aquí no ens estem inventant res, l'únic que estem fent és un recordatori de l'article 29, ara parlo de memòria, l'article 29 de la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes, aprovada pel Parlament de Catalunya el juliol del 2015, és el 25, article 25. I a més, amb dues vessants podríem dir, tots els mitjans públics, el que no és comprensible és l'incompliment, perquè fer una llei i saltar-te-la tu mateix, aquesta és molt fàcil, no? A TV3 aplicar aquests criteris hauria de ser la norma. Però per la resta de criteris, per la resta de mitjans, el que estableix la llei és que la capacitat d'intervenció, diguéssim, des de l'administració pública és via les subvencions. I serà que els mitjans no sobreviuen gràcies a tota la publicitat institucional. Per tant, si des de l'administració pública, des de la Generalitat, hi hagués el compromís de fer-ho complir, tancant l'aixeta, no?, de les publicitats institucionals fins que no es compleixin els criteris que estableix la llei, probablement constituiria un incentiu prou fort com perquè aquests mitjans s'anessin posant les piles. Si passem a la segona... A la segona columna, aquí el comú denominador, diguéssim, d'aquests criteris és a qui s'assigna la responsabilitat. Si no hi ha dones, és perquè no volem, eh? Som les dones les que no participem d'aquests espais de manera voluntària. Ens han contactat, però resulta que no podíem participar. Ens han contactat, però ens han despenjat a l'últim moment. Som més tímides, ens interessa menys aparèixer als mitjans. I és clar, aquests arguments es poden sostenir sempre i quan no tinguem una perspectiva de gènere, és a dir, que siguem cecs al gènere i a les dinàmiques que això implica. Com funcionen moltes d'aquestes programacions, especialment de ràdio i de televisió? Te truquen, no? T'haurà passat. Sí, sí. Te truquen a les 5 perquè hi vagis a les 9. Dius, però d'avui, o sigui, de 5 a 9, d'avui, no? Clar. Aquesta disponibilitat horària, evidentment, és més fàcil que la disposi aquells individus que tenen les responsabilitats familiars cobertes. És a dir, qui no fa el malabarisme temporal d'haver de fer dues o tres jornades laborals, no? La de fora de casa i potser la no laboral, però amb activisme o amb altres espais. En segon lloc,
Moltes vegades, especialment també en ràdio i televisió, el perfil que es busca o el criteri, diguéssim, que es demana al participar en una tertúlia acaba sent fer una mica de todòleg. Tu vine i, no? Lo del dia, de què parlarem? Lo d'avui, d'ahir també, no? Clar, això desorienta una mica, especialment sent conscients que les dones hem estat educades en aquesta societat patriarcal en la infraconfiança i que té l'equivalent en els homes en la sobreconfiança. De què parlarem? Ah, jo vinc. De fet, és més, jo vinc i ja em diràs de què parlem. Estic generalitzant, estic fent prototips, diguéssim, de resposta i de situacions, però és respon a una diguéssim, evidència bastant contrastada. Per què, a més, se'n genera aquesta infraconfiança més enllà de la motxilla que portem de socialització, etc.? Perquè no ens veiem representades en aquests espais. Si no ens hi veiem, potser el missatge inconscient que se'ns transmet és que no ens pertany, que no som ben benvingudes, que no en sabem prou per anar-hi. Tot això també està socavant la nostra confiança. I finalment penseu també, no passa sempre, però a vegades sí, les dinàmiques de les tertúlies, on el debat pot ser agre, no? El nivell de confrontació, els atacs personals que a vegades es deriven, això en televisió o en ràdio, però en premsa està demostrat també per diferents estudis que les dones opinadores, sigui en blogs, siguin espais d'opinió dels diaris, reben molt més sovint crítiques i més ferotges. I aquestes crítiques moltes vegades no tenen a veure amb l'argumentari que estava defensant aquell article, sinó amb com és estètica físicament, no? O com vesteix, o quin pentinat porta. Això també minva, no? la confiança o les ganes, fins i tot, no? de ser sotmesa a aquestes banalitats, no? Que no tenen res a veure amb la feina que s'estava desenvolupant. Proposta en aquest cas. En primer lloc, avisar amb més antelació a les persones convidades. Potser en alguns casos, quan hi ha una notícia d'última hora, no hi ha més remei, en la major part dels casos segurament hi ha molt més marge i per tant facilitaria que més dones poguessin participar en aquests espais. Proposta 3. Es podria fer amb tothom, aquí hem posat amb les dones, però potser amb els homes, explicar per què s'està convidant aquella persona. Et convida en qualitat de què? Tu saps d'aquest espai i pot ser una expertesa des de l'àmbit professional, des de l'àmbit personal, des de l'àmbit de l'activisme, però en qualitat de què? De què parlarem i què creiem que portes a la tertúlia? Això pot generar confiança també de dir, no, és que t'estem validant la teva expertesa, volem que la comparteixis. I en quart lloc, arrencar un compromís dels mitjans, siguin els gestors dels espais de diàleg, dels fòrums d'opinió de les xarxes, o en els presentadors o presentadores de les tertúlies, que no es toleraran aquestes interrupcions agres, no? Que estan fora de lloc i que especialment quan l'atac sigui o tingui un component sexista, que es farà evident i es posarà, diguéssim, es posarà solució. Sí, es posarà de manifest. Tercera columna. Aquí l'excusa és més de nosaltres ho intentem, però no en trobem. I no en trobem perquè doncs, alguns espais potser estan molt masculinitzats, perquè potser hi ha dones que només volen parlar de temes de dones, perquè necessitem noms coneguts i de dones ja sabem que pocs, no? O sí, va, no en trobem, però si ens dieu noms potser la convidaríem, o planteges noms i et diuen qui? No n'hem sentit a parlar mai. Aquí l'excusa és totalment gratuïta perquè fa molt de temps que des de les institucions i també des de col·lectius de dones es treballa amb bancs de dades d'expertes, amb cercadors d'expertes, precisament perquè aquesta situació, i no només en l'àmbit dels mitjans, s'havia detectat. Mitjans, no? Tenim aquí uns en presència, no en trobeu? Busqueu aquests cercadors. Dones per opinar de tots els temes en trobareu arreu del territori, de totes les edats, de tots els colors dels cabells, no? Sí, sí. Totes les orientacions sexuals, és a dir, podem omplir moltes quotes alhora, com fan també els homes, i el més important, tenim opinió sobre tots els temes. Per tant, ampliem la cerca de dones mitjançant aquests cercadors. Pensem també, però, que a vegades el que es produeix és una pràctica endogàmica i potser inconscient. Les agendes dels mitjans
estan ja plenes, en bona mesura, dels seus contactes habituals. Si no s'amplia la cerca més enllà d'aquests sospitosos habituals, segur que no entra sàvia nova i, per tant, les dones com a grup outsider, diguéssim, no entrarem. No? Cal diversificar aquestes agendes. I, per últim, fem també una crida a tots els homes... Està aquí? A tots els homes que se sentin compromesos, que subscriguin els arguments que us han presentat aquí, per no participar en aquells espais de tertúlia on s'invisibilitzi l'opinió de les dones. Si no hi ha dones, no hi ha una opinió representativa del conjunt de la societat. Per tant, també està en mans dels homes forçar el canvi en els mitjans, no acceptant anar a tertúlies de televisió, de ràdio o escriure en aquells diaris on sistemàticament, i la sistematicitat la delata o la presenta, diguéssim, aquests informes i d'altres que s'havien fet amb anterioritat, teniu, per tant, criteri per decidir a on no anar. Us han portat el manifest en paper. Nosaltres tenim diferents espais on el podeu trobar. Tenim un blog on, com explicava la Meius, anem publicant diàriament la composició dels mitjans. Ens podeu seguir per Twitter, a On són les dones. Estem també a Facebook i tenim un email on ens podeu fer arribar consultes, suggerències, etc. L'han portat, com deia, també en paper, el manifest, per si us voleu, si us voleu adherir. Com deia la Meius, som ja més de 3.000, potser una miqueta més, no tinc les dades ara, les darreres dades actualitzades, però pel poc temps que fa, diguéssim, des de... 3.222. Mira, això són dones eficaces. 3.222, des de finals de juliol, amb l'agost pel mig, sí, sepa està mal, no? Podríem ser 30 o 40 més, no? Amb les vostres signatures, i a partir d'aquí, doncs, obriríem el debat, compartir les vostres opinions, etc. Tenim un quart d'hora. Fas a...